Hola, soc Antoni Daura, president del Gremi d'Editors de Catalunya i gerent de la llibreria Persir de Manresa. I ens convidat pels amics de Filbook a parlar una miqueta d'aquesta iniciativa, que és molt interessant, de promoció del llibre i de la lectura, sobretot pels nostres joves, perquè puguin tenir una formació que realment sigui bàsica, que sigui una formació ferma i potent, sobretot de cara a encarar els estudis universitaris. De fet, els llibreters ja des de fa molts anys que estem reclamant també unes polítiques de foment del llibre i de la lectura molt més potents de les que hi ha hagut tradicionalment. No és cap secret que és un país, el nostre, amb un índex de lectura relativament baix, i això és un ròssec, és sens dubte un parany important en la formació dels nostres universitaris, que fa que siguin evidentment molt menys competitius a l'hora d'encarar, diguéssim, els seus estudis. Nosaltres pensem que el llibre no ha de ser necessàriament un peatge que s'hagi de complir, sinó que si bé hi ha uns llibres que per qüestions purament docents els professors recomanen o fins i tot obliguen a llegir, estic pensant sobretot en els clàssics i una sèrie de llibres que són de referència, l'important és que a partir d'aquests llibres que la gent, que els nostres joves puguin d'alguna manera gaudir de la lectura. De fet, la lectura sortosament té un programa molt divers, tant es llegeix per plaer com per lleure, com per formació. Aleshores, normalment qui agafa, qui inocula el virus de la lectura acaba sent un bon lector, encara que llegeixi coses que possiblement no siguin d'alta literatura, tant se val. L'important és que si la formació, la base és bona, segur que hi haurà un moment determinat a la vida que ens encararem a la lectura no com una obligació, sinó realment com un moment de plaer, de lleure. I sens dubte, si no estem ben formats, si no tenim criteri, la societat realment és molt empobridora. Els últims anys els mitjans de comunicació sobretot estan fomentant una cultura una mica de la disbauxa, del lleure sense cap tipus, diguéssim, de base cultural. I quan parlo de cultura no em refereixo a alta cultura elitista, que també hi és, sinó a la cultura normal i corrent, perquè la gent pugui anar al teatre, perquè la gent pugui anar al cinema i pugui escollir bé el que vagi a veure, i perquè pugui també escollir a les llibreries l'immens assortiment que hi ha, s'ha de tenir una base, s'ha de tenir una formació. Si no, difícilment una persona llegirà, perquè realment davant d'un pa de lletra o tens molt d'interès en llegir aquell tema o realment no ho faràs. Per tant, és un hàbit i per tant això es fa, per una banda, que des de l'escola la gent ja vagi adquirint aquest hàbit i també que sàpiga, i ara una miqueta escombro cap a casa nostra, cap als llibreters, que totes les llibreries del país, que sortosament és una xarxa molt ben repartida arreu del país, tenim a l'abast de totes les novetats, fons també, diguéssim, de literatura clàssica i tècnica, que això fa que sigui realment molt senzill adreçar-se a qualsevol llibreria. També m'agradaria que la gent sapigués una miqueta escollir la llibreria del seu entorn, que el llibreter fos també un prescriptor, un comerciant proper, i aquesta xarxa, com deia, de llibreries, que és un actiu molt gran de Catalunya, no tots els països el tenen, hi ha molts llocs que realment estic pensant, no sé, per exemple, als Estats Units, on l'altre dia vam donar el Premi Llibreter, hi havia en David Vann, que ens va recolzar molt en que mantinguéssim l'estructura llibretera que teníem aquí, que allà al seu país, que és molt gran, com ja sabem, no existeix, s'ha anat trencant, tot es fa a través d'internet, que no és un element que sigui, diguem-ne, negatiu, sinó que suma, però que sobretot això, que ja que tenim els nostres pobles i ciutats tan a l'abast un comerç, unes llibreries, que l'aprofitin, que encara que no comprin res, és igual, que mirin, segur que trobaran tard o d'hora el llibre que els hi farà el pes.